un cotxe. És un animal que és molt fàcil de veure a les carreteres. Sempre el veiem als pals de llum, als pals de telèfon. Es posa allà als pals i aprofita si veu un ratolí per anar-lo a caçar. En una d'aquestes ocasions va picar un cotxe i arran d'això el vam anar a recollir. Ha estat ingressat des del mes de gener i ara que ja està recuperat, doncs avui aprofitem per alliberar-lo. Si us hi fixeu, els companys porten uns guants molt gruixuts. Quan nosaltres anem a buscar un animal salvatge, ens hem de protegir, ja que ens poden fer molt de mal. Per tant, si mai trobeu un animal salvatge ferit, no el toqueu. Ens aviseu a nosaltres que nosaltres venim a buscar-lo, sabem com fer-lo i tenim els guants per fer-ho. Ara agrairíem molt de silenci. Quan l'haguem deixat anar, si voleu, podeu fer un aplaudiment. Vinga, som-hi!